cap a la part del Pirineu, vora el Serrat i arran del mar, sobre una plana rianera, és l'Empordà. Digueu, companys, per on hi anem? Digueu, companys, per on s'hi va? Tot és camí, tot és drecera, si ens dem la mà. Salut! Salut, salut del vent! Portem el cor content i una cançó. Pels aires s'alçarà, pels cors penetrarà. Penyora, mira, fent de germanor una cançó. El projecte Fem Pati, aquest mes de juliol hem fet havaneres, actuacions musicals. El dimarts ens venia un científic del CSIC a parlar-nos de la crisi climàtica. També ens ha vingut en Berga i en Nadal a parlar-nos de memòria i literatura. I amb en Jordi Amat de Fabianisme. I com cada estiu, la biblioteca també intenta fer unes converses de barraca que serien una mica una recuperació de la memòria oral de Palafrugell, recuperar fets, recuperar esdeveniments. L'any passat vam fer festes de primavera i aquest any ens va semblar molt adient fer-ho de Llofriu. Em podria estendre una mica, però tenim aquí en Josep Piferrer, regidor de Cultura, però també regidor de Llofriu, per si ens vol dir unes paraules i fer una introducció a l'acte, que ara en breu començarà. Gràcies, Joan. Quan has dit que feien havaneres i els amics aquí assegut, i pensat, ai, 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 però com que hi ha la Sandra, he pensat, no, la cosa va seriosa. No sé què fas aquí, amics de gent de Llofriu. Tu i jo no sé què fem aquí. Però bueno, intentarem quedar bé. Com bé deia en Joan, a part de tinent d'alcalde, de regidor, del que sigui, també tinc la responsabilitat de Llofriu. I jo, a mi m'agradaria explicar només quatre paraules, molt senzill, jo crec que ve una mica en el fil de que estem fent avui. I és, per viure en un indret, quina és una de les característiques més importants? Al final, jo crec que amb l'edat, veiem que és la identitat. La identitat de la gent que viu en un poble és el que fa que la gent que viu en aquest poble s'hi senti bé, a gust. Si a Palafrugell tenim algun indret, a dintre del nucli, això mirant en Jaume, a dintre, a veure si ho explico bé, a dintre del nucli polític que representa Palafrugell, hi ha un poble que se'n diu Llofriu. Un poble que té identitat. I quan dic té identitat, vol dir que coneix cada casa amb el nom, seu nom. Jo porto 6 anys anant a les reunions de Llofriu i no m'he aclarit mai, perquè ells és de mas a mas i del carrer que va del mas a mas, té un nom aquest carrer, i que al final vam tenir que portar un mapa que ens el marquessin només per no perdre'ns. La identitat és conèixer cada veí. La identitat és que com és la festa major, toqui la campana i els joves que viuen a Llofriu i els que no viuen a Llofriu van tots a Llofriu a fer festa major. Identitat és preocupar-se per les coses que passen no solament en el poble, sinó també en la seva gent. Identitat és defensar la terra que es viu, el lloc que es viu, com si fos seu. I això és el que fa de Llofriu un lloc idíl·lic, un lloc diferent. Gràcies per ser com sou. Ja m'ho he fet bé, això. Ho he fet bé, avui. Gràcies a la gent de Llofriu i Sandra, tot teu. Doncs ja hi som, eh? Ja hi som. Fa 4 dies ens vam trobar tots 4 una mica per xerrar una mica i dir una mica de què parlarem, què tenim ganes d'explicar, quins temes tenim ganes de tocar. I aquí doncs ens acompanyen doncs 4 persones que de ben segur que tots coneixeu, crec que hi ha poca gent que estigui i que no els conegui, 4 llofriuencs, val? Que a més avui els he posat en 2 grups, eh? Uns nascuts a principis dels anys 40 i uns altres nascuts a principis dels anys 50, eh? I així quan us expliquin cosetes, històries, anècdotes, també heu d'anar pensant, que de quina època eren uns i de quina època eren els altres. Va? Per tant, de vegades hi ha anècdotes que dius, ostres, a mi em passava això a escola i a l'altre no li passava una cosa completament diferent. I és perquè estem parlant de 2 èpoques diferents. Val?
Parlem doncs d'en Jaume Alsina, que tots el coneixeu moltíssim. Després us aniré presentant una mica a cada un. A la Montserrat Estanyol, que s'ha vingut doncs, a acompanyar-nos també. A l'Anna Isern i en Josep Sabrià. De fet, amb dos d'ells, tant amb en Jaume com amb en Josep, jo vaig coincidir com fèiem el llibre dels quaderns de Palafrugell, que es va dedicar doncs, el 2013, ara fa doncs, ja 9 anys, a Llofriu, i vaig tenir l'oportunitat de parlar-hi molt i de que m'expliquessin moltíssimes coses. Però en canvi amb elles dues no les coneixia, de fet coneixia les filles i els fills, però amb elles dues no, i la veritat és que també aporten una part superinteressant i jo crec que ens podem divertir moltíssim amb totes les anècdotes que tenen per explicar. Llavors, doncs, si us sembla, us parlo una mica. Molt bé. I ha estat durant molts anys president de l'Associació d'Amics i Veïns de Llofriu, que no sé si des del principi es deia Amics i Veïns. No, al principi era de veïns. I ja està, i de mica en mica s'han anat afegint els amics. Sí, bueno, va ser perquè resulta que va haver un grup de persones vingudes de fora, que també van voler muntar una associació. Al final, és ridícul que una població tan petita hi hagués dues associacions, llavors ens vàrem ajuntar i llavors era veïns i amics. Molt bé, perfecte. I llavors per abreviar-les a la vall. A la vall. No amunt, a vall. Vall que fa baixada. Molt bé. La Montserrat que ens acompanya, també nascuda tu a la Barceloneta, de casa teva sempre han fet de pagès, que tenien, penso que t'hauríem de costar una mica. Porcs, bruixes, gallines, vaques, sí, de tot, sí. I tu te va tocar treballar a casa, sí, tot i que... quan van anar a estudi, però quan vaig plorar, em van dir que jo ja m'hagués anat a treballar fora, però deien que t'havia aquí feina. I bé, doncs, feien feina de casa del que convenia i llavors anàvem a cosir. Les noies anaven a cosir. Val, i llavors me deies que als 3 anys van posar trulla a casa teva. Sí, sí, sí. Tres podien tenir més, perquè si es va posar... Sí, bé, podien tenir 7, perquè després que van posar l'any 50, que si tenien trulla fèiem oli i després vi. I què va passar amb el trull, amb el tema de l'oli? L'oli es van morir totes les oliveres un any d'una molt de fred, no sé quin any era, el 50, exacte, el 56, ja ho se'n recorda més. I llavors doncs, les oliveres es van morir quasi totes, i d'oli se'n va fer molt i molt poc. Però bé, bueno, hi vas tenir molt aviat, amb 6 anys, que ja vas entrar a l'escola de Llofriu. I Montserrat, m'explicaves, me'n recordo que m'explicaves, Anna, m'explicaves que la Montserrat la travessava la carretera, l'encarregada, l'influència de dades sobre casa. La sentiu, l'Anna? Sí? Vale, vale. I la meva mare vigilava i deia, espavila, que ara puja la Montserrat, que travessarà la carretera. I esclar, aquesta diferència de poquets anys, però era un favor, perquè la meva mare estava més tranquil·la. Oh, i tant. Llavors et vas casar i vas anar a viure a Calella. Exactament. I llavors el 95 decideixes tornar a Llofriu. I ara ja no penso que la baixaré. Ja quedaré a Llofriu. Sí, has decidit que Calella... Normalment, encara que no fos que visqués a Calella, era Llofriu, saps? El que deia en Josep, té raó, Calella és una altra cosa. I tant. Però meu manera de pensar. L'Anna també ha fet mercats, casa seva tenia parada, tenia hort i portava doncs, a factura a l'hort. Era així, el de l'hort. Sí, sí, era el Corte Inglés d'ara, però en miniatura a Llofriu. Teníem de tot. Era una botiga d'ultramarinos. I això tinc la meva germana allà de testimoni, que si m'equivoco, sisplau, que em rectifiqui. Aquí la tenim de sobre la fotografia. Que té més memòria que jo. I, bueno, allà, o sigui, aquesta casa ja, quan la va comprar el nostre avi, ja havia estat hostal. I llavors va passar, bueno, va ser botiga, i venien oli, venien carburo, venien revistes, venien diaris, veníem, jo què sé, de tot, era bar, veníem llet,
no sé, tot el que podies buscar en aquell moment, tot el que necessitaves, no havies d'anar gaire més enlloc que el podies trobar allà. I era coneguda per tot el poble, perquè amb l'Anna ho deies que la podria descriure amb els ulls tancats, eh? Sí? Sí, jo anava a buscar el paquet d'ideals pel meu pare. Sí. Que quasi no podria dir. Exacte, era estanc, que encara me n'he desviat de dir-ho. Encara sembla que n'hi ha un altre. Ah. Estanc, i després ja no, sí. Que ens el despatxàvem nosaltres mateixos. Ah, sí, pot ser. Era self-service, ja, doncs mira. Sí. Sí. Home, jo recordo, per exemple, veníem pla a comprar el caldo i el llibret a casa nostra, que durant molts d'anys és la meva germana que hi va despatxar i segur que el va despatxar alguna vegada. I, bueno, després també, més endavant, la nostra mare va començar a fer un menjar per algú i això podem considerar que va ser l'antecedent del que és ara el restaurant de la Sala. Si no hi anaves. Per què? Si anaves, tenies que fer 1000 vegades el dilluns. En la iglesia no miraré hacia atrás. 1000. I si no hi anaves, doncs només tenies que escriure iré a missa, que era més fàcil, doncs, no anar-hi. Sí. Però ja, això amb el consentiment de la meva mare, eh? Vull dir, no iràs a missa. Perquè així, i a vegades ja els teníem adelantades, eh? Les vegades, ja entre setmana, quan teníem un moment, bueno, això en Josep t'ho pot col·laborar. Però això és que és molt bo el tema aquest, perquè hi havia la vigilanta, hi havia la nena, no? Sí. Que, bueno, que era l'encarregada, no? Sí, de la mestra, d'anar a missa i vigilar que tothom hi fos, bueno, no? Si no, doncs apuntava qui no hi anava, sí. Eh? I, esclar, si algú es girava com ella i se sentia la porta, girava, ja. És que la porta de l'Eglésia de Llofriu, jo ho he dit sempre, és perquè et giris, perquè sempre ha xericat. I encara ara la gent es gira. Heu de pensar que, mira, si n'és d'important, Llofriu, que durant molt d'anys, i especialment l'època que jo no recordo tant, que és quan en Jaume ho organitzava, que es feia... Ah! Es feia festa. Un any a la Barceloneta i un any al poble, perquè tothom estigués content. Eh? Sí. Què passava amb les sardanes? Bueno, quan es feia... bueno, això era mig la carretera, no? Les sardanes, allà davant de casa seu. Doncs, bueno, si venia algun cotxe, es havia d'esperar que acabés. Però en venien molt pocs, eh? Sí. Però esperaven i que quan s'acabava la sardana... Sí. I tornava, llavors passava. No tocava el clàxon ni res. No pitaven mai. Mai. Com ara, mai. Que no podem sortir. Exacte. Era de la que era més concorreguda, aquesta. Sí. Perquè per la Setmana Santa, que no hi havia balls, no hi havia... No per la Setmana Santa, per la Quaresma. I era sempre plena, eh? Sí, sempre sí. Plena de gent de Palafrugell, que gent que anaven allà a fer berenades. Era que estava més jove, al front de la taula, com que es quedava lluny, no puc dir-ho, sempre hi ha anat gent, també, però aquesta sí, al front d'en Busqueta, era la que hi havia més gent, perquè també és molt planer, allò, sí, és maco. Bueno, sí. Hi ha un pastor. A dintre de la mar hi ha una sirena. Ell canta el dematí que el sol és bon. Ella canta les nits de lluna plena. Ella canta, pastor, me'n fas neguit. Canta el pastor, me fas neguit, sirena. Si sabessis el mar com és bonic, si sabessis la llum de la carena, si baixessis series mon marit, si plogessis ma joia fora plena.